Vinga. Que no cal una llei. No cal una llei. Ah, sí, on s'aplica? Perquè tots aquests són xenòfobs, on s'aplica. Tots aquests són homòfobs, on s'aplica. No volem que se legalitzin els partits. No volem que se legalitzin. Jo sí que vull. Jo sí que vull que el feixisme sigui legal. Jo sí que vull. Però tu has de portar que digui que els partits independentistes siguin il·legals. Els partits independentistes democràtics no són feixistes. Ni democràtic ni res. No té res a veure. Deixeu-me preguntar-vos. Montse, perdona'm, no, és que ho vull aclarir. El llistó és la democràcia. No, senyor. El llistó és la democràcia. El llistó es diu plural. Realisme polític en la nostra Constitució. Però de què m'estàs parlant? Jo t'estic dient que la societat que jo vull democràtica, el llistó dels partits legals és la democràcia. La Constitució no la fas tu. Si la Constitució posa això, que posa l'Alemanya... Tampoc la fas tu, de què estem parlant? Estic parlant de la que hi ha. T'estic dient que la que a mi m'agradaria, la societat en la que jo vull viure, i la que defensaré si algun dia som independents, és els partits que lluiten contra la democràcia, aquells que volen destruir la democràcia i que són intolerants i xenòfobs, no poden ser legals. Però això solament passa a Alemanya. No passa a Espanya, no passa a França, no passa a Anglaterra. No, senyora. Senyora, senyora, senyora. Que no, home, que no. I aquí el que passi... Senyores, compliu els gots d'aigua de la Montserrat i la Pilar.